La CUP, per mitjà de la seva diputada al Parlament, Laia Estrada, ha expressat que, malgrat que han passat 3 anys de l'accident, tot està igual. Una evidència ha estat la darrera fuita de nafta patida al territori, que, segons afirma Estrada, es va gestionar d'una manera inadequada. Llavors, no pot ser que, per exemple, tenim una fuita de nafta i el que es diu a la població és tranquils, no passa res, aquesta substància no és tòxica per inhalació. Quan, si tu mires els compostos del nafta, no, que són el toluè, el benzè i no sé quin altre, i tu mires aquests compostos, evidentment que són tòxics, no? Pel que fa a les conclusions de la Comissió d'Estudi de la Seguretat de la Petroquímica que es van aprovar al Parlament, asseguren que no s'han fet passos endavant pel que fa als canvis de legislació i els mecanismes que garanteixin que aquesta es compleixi. En relació amb la darrera causa contra Iqoxe, que assegurava que l'empresa abocava aigües contaminants directament al mar amb un sistema que permetia diluir-les i evitar els controls analítics, des de la CUP han volgut culpar l'administració pública de deixadesa pel que fa al control de la indústria química. Nosaltres hem anat demanant i sol·licitant informació a l'ACA en quant a les inspeccions que s'anaven duent a terme, i el que nosaltres també constatem és que hi ha hagut, com intuïem i com portem anys denunciant, una desídia, podríem dir, pel que fa al control o a la tasca fiscalitzadora que hauria d'estar fent l'administració pública. Ara, des de la Conselleria de Medi Ambient Tarragonina, han demanat a la Generalitat que se'ls faciliti si les empreses del sector químic tarragoní tenen expedients sancionadors relacionats amb infraccions de matèria mediambiental. Per ara, diuen que la Generalitat no els pot facilitar aquestes dades i l'EQT els ha respost que no disposa d'elles, com tampoc del poder de demanda d'aquestes. Així, ara han encetat un procés de contacte amb les empreses directament per aconseguir aquesta informació.